Bé, aquest projecte va néixer de manera casual i fortuïta l'any 2016. En aquell moment ens van demanar si podíem identificar i descriure tot un seguit de vaixells que havien sortit en uns grafits ubicats dins d'una cova. Immediatament ens vam posar a treballar. Jo en aquell moment treballava com a conservadora en l'àrea de coneixement i recerca de dit museu. Ens vam posar a treballar i es va obrir una línia de recerca i d'investigació sobre els grafits d'embarcacions i vaixells a Catalunya. La sorpresa, la grata sorpresa, va ser que ens vam trobar un nombre molt elevat d'aquestes representacions, d'aquestes manifestacions gràfiques i que també ens vam adonar que anaven associades a fets històrics molt rellevants i molt importants a la història. Vam estar documentant i cercant les que ja estaven identificats i també els inèdits. Aquesta línia d'investigació, aquesta recerca, ha agafat tal cos i tal envergadura que s'ha convertit en la meva tesi doctoral. Per ara ja tenim identificats més de 250 grafits en 80 o més de 80 localitzacions diferents a tota Catalunya. Esperem que els interessi i moltes gràcies.